Doncs ara volem parlar d'escacs i ho fem amb la Joana Ros. Només té 19 anys, però té una llarga trajectòria ja. Joana, benvinguda al Tot Esport. Moltes gràcies per convidar-me. T'has passat el matí jugant a escacs. Sí. És habitual en tu, però et veiem allà amb un munt de partides simultànies. Sí, ha estat un plaer. He estat allà a les exhibicions fent simultànies contra bastanta gent, però ha sigut molt entretingut. Què et sembla el Tot Esport? El que es vol és crear referents femenins, per això et tenim a tu aquí, i també donar a conèixer esports com l'escacs, que potser són un pèl més minoritaris. Sí, és una iniciativa, em sembla superxula, ja sigui per les dues coses que tu has dit. Al final, l'escacs, el percentatge de dones és molt baix, llavors crear referents sempre serà una cosa positiva, i per altra banda això, potser molta gent no sap que els escacs són un esport, molta gent no sap que es competeix, molta gent no sap que hi ha equips, federacions, i aquí dona visibilitat. Per tant, sí. Ara parlem d'això que dius, de l'esport de l'escac, perquè a l'escacs moltes vegades la gent diu però quin esport és aquest? I en canvi sí que és un esport. Sí que és. És veritat que no té tant aquest component físic com pensaríem amb l'atletisme al futbol, però al final està reconegut com un esport, hi ha això, el que he comentat, hi ha federacions, hi ha clubs, hi ha competicions, com l'esport més habitual que us pugueu imaginar, hi ha la Lliga Catalana, hi ha... I sí, tota mena de competicions que al final ho fan un esport. Sí, perquè el Comitè Olímpic Internacional el va reconèixer com a esport, com a tal, per tant, evidentment que és un esport. Tu com vas començar jugant en el món dels escacs? Doncs jo vaig començar de molt petita. Estàvem, de fet, a una casa que no era nostra i era una casa que no tenia joguines. I llavors jo potser tenia 3 anys, evidentment un nen de 3 anys sense joguines no té res a fer, estava molt avorrida, i el meu germà, que era una mica més gran, estava també, el meu germà té 3-4 anys més, al final també era molt nen i també volia jugar coses i no tenia joguines. Aleshores l'únic que vam trobar era un taulell d'escacs i el meu pare sí que sabia jugar una mica, sabia el més bàsic i llavors li va ensenyar. Va ensenyar i van començar a jugar. Jo, que encara amb dificultats parlava, no? Però ja anava mirant, i de quedar-me allà atenta, al final vaig acabar aprenent. I d'això, com a germana petita, sempre seguia el germà gran, ella la va anar a apuntar a un club, a mi darrere, vam començar a competir, jo també, i així que ja no hem parat fins ara. Ens aneu explicant molt aquesta història. Com que el meu germà ho feia, jo vaig anar al darrere, està molt bé això, i vas començar a jugar amb 4-5 anys. Sí. Això és normal, Joana, o és una edat molt jove? Home, jove és. És veritat que fins i tot els nens que he jugat, hi havia algun, crec que no 4-5 anys, però algun que estaria allà. Llavors jo sí que animo a tothom, per molt petits que sigueu, que comenceu a jugar sense por a la derrota, perquè al final és del que més s'aprèn, i és això, no és l'habitual, sobretot perquè jo ja he jugat algun campionat, no? Llavors, clar, als campionats sí que normalment hi juga gent més gran, i xocava bastant, però mira, al final, per mi era el més normal, perquè estava ja jugant, jo només em centrava en la partida, i d'aquí a seguir, ara ja no canta tant, no? Perquè ja no soc tan petita. Vas començar molt precoç, com dèiem, i vas ser campiona d'Espanya sub-8 el 2010 amb 7 anys, és a dir, més petita que la resta de participants. Sí, bueno, al final sub-8 és nens fins a 8 anys, i no va ser gens esperat, m'havia sortit un molt bon campionat de Catalunya, que havia guanyat i per això havia anat a Espanya, però sempre les expectatives eren mínimes. Era de recordo els comentaris de ma mare d'això de si les fes totes no passa res, no et preocupis, vés a passar-t'ho bé, potser és una experiència que no repetiràs mai, que m'anava a dir que al final anava a jugar potser 12 més o així, i res, i em va anar bé, vaig començar a guanyar unes quantes partides i al final vaig acabar guanyant, i sí, va ser bastant xoc, perquè clar, tampoc no esperàvem res, i sí, clar, ja vaig anar a un mundial, llavors ja sí que se'm va donar a conèixer molt, ja vaig començar a rebre ajudes i beques, i d'allà que no hem parat. Ara deies que la teva mare et deia si perds no passa res, és un molt bon consell, sobretot per no posar pressió, perquè no sé si la mare et deia això, però no sé si la resta de l'entorn, al veure que començaves a destacar de tan petita, vas notar la pressió de que havies de seguir guanyant i fent coses extraordinàries. Clar, sí que a vegades, quan guanyes al final un campionat d'Espanya amb 7 anys, sembla que ja amb 10 has de ser, bueno, i clar, i no és fàcil. Al final, és que aprendre i començar a millorar és bastant lineal, però un cop ja arribes a un punt, després continuar costa molt més. La línia aquesta, la linealitat no segueix. Llavors t'estanques, després baixes, després puges, i clar, i això al final també genera una certa frustració, perquè tu dius, ostres,
quan era molt petita i jo estava allà, que semblava que em menjava el món, i ara de sobte sembla que no milloro, i al final també cal passar aquesta frustració, però vull dir, al final, com tots els esports, si el que t'agrada és jugar i t'agrada competir, al final això es supera i es tracta de viure experiències. Ens deies, vaig estar en mundials, de ben petita, vaig ja començar a córrer pel món. Què recordes de tota aquella època? Perquè tan petita, viatjar pel món, amb gent que no entenies, evidentment, perquè parlaven altres idiomes, amb nens que no coneixies de res la majoria. Com ho vas viure? Com ho recordes de tan petita? A veure, el Mundial del 2010 el recordo poc. Al final, això, tenia 7 anys, sí que tinc alguna... Me'n recordo més de les partides que no de les experiències, perquè clar, jo en aquell moment això, estava centrada en les partides. Però després sí que ja he anat algun de més gran, ja que sí que ja et centres en viure més les vivències, el que és l'experiència, i, ostres, fer molts amics, fer amics de tot arreu, amics que no parlen la teva llengua, però un cop heu acabat la partida, que normalment es comenta, ens entenem. I és com dius, sembla que tot i no parlar la mateixa llengua sí que estem parlant el mateix llenguatge. I això, i molts amics, moltes amistats, experiències, que al final és el que més enriqueix i del que més s'aprèn. Moltes vegades els esportistes, com ara tu has dit, no recordeu una cosa en general, sinó com va anar la partida i teniu aquella capacitat de recordar-vos de tot com va ser. Això és perquè t'agrada molt l'esport, evidentment, i recordes tota la jugada. Després, quan acaba, t'estàs analitzant com ha anat la partida, recordant-la, perquè després d'anys que encara te n'en recordis, evidentment és que ja has anat donant voltes. Al final és molt recomanable, ja només per l'aprenentatge, no? Aprendre dels teus errors és la millor manera, i per aprendre dels teus errors has de revisar les partides que ja has fet i llavors tornar-les a veure, mirar-les amb calma, mirar-les amb un professor, mirar-les amb un ordinador que diu quina és la millor jugada i anar fent. I també s'ha de dir que sobretot te'n recordes dels errors, de les coses que més ràbia et van fer. Al final, una partida, molts cops, tot es decideix en una jugada, tot es decideix en un moment. Pot ser cap al cantó bo, pot ser cap al cantó dolent, i normalment aquests que van en general cap al cantó dolent, que clar, ja has estat pensant tota l'estona, després per la nit em vas a dormir pensant en per què vaig fer allò, estàs les següents partides pensant per què vaig fer aquella jugada, aquestes no s'obliden. Perquè els jugadors d'escacs, és a dir, cada partida és nova o teniu sempre algunes jugades que comenceu amb la mateixa jugada, sortiu amb la mateixa jugada i aneu fent perquè trobeu que us funciona i sempre és com una estratègia de joc? Sí, de fet, la partida d'escacs es divideix com en 3 parts, el que és l'obertura, el mig joc i el final. Aleshores, tot i que al taulell d'escacs hi ha un munt de possibilitats, hi ha gairebé infinites possibilitats de combinacions, llavors és impossible aprendre-s'ho tot, impossible. Al principi les opcions són més limitades. I llavors, si ja ho portes entrenat què fer, al principi ja és una ajuda i llavors això és el que diem estudiar obertures, que això és un món enorme, però en el que, clar, vas aprenent, vas estudiant, i llavors dius, vale, jo faig aquesta, em pot fer aquesta o em pot fer aquesta? Què faré contra aquestes? Canvio. Llavors, que acostumes a jugar la que sets i vas profunditzant. Val, ara ja passem de la jugada 2 a la jugada 3, al final acabes a la jugada 15 a la jugada 18, on hi ha un munt de possibilitats perquè és com un arbre que es va obrint, però és veritat que com més hagis estudiat, més... És una cosa, diguem, que ja portem de casa, no? I que llavors no hauràs de pensar en el moment. La gent que ens queda molt lluny l'escacs, jo bàsicament coneixo a 4 peces, perquè ho entenguin així a grans trets, expliquem una miqueta les peces i el potencial que tenen, però de manera que ho puguem entendre planera, que el que volem és que la gent conegui l'esport i comenci i s'inici, perquè és complicadíssim el món dels escacs, ja quan estàs a nivells elevats. El més senzill, sí, l'objectiu és fer escac i mat. És a dir, blanc contra negres, el negre vol fer escac i mat al rei blanc, el blanc vol fer escac i mat al rei negre. Què és l'escac i mat? L'escac i mat és el que en general es coneix molt menjar-nos el rei. En escacs mai ens mengem el rei, perquè no és possible, però has d'aconseguir que l'altre no ho pugui evitar. És a dir, li estem amenaçant, que és l'escac, i no pot sortir l'escac o tapar-se, el que sigui. Llavors això seria l'escac i mat. Llavors aquí hem guanyat la partida. Per fer això tenim certes peces, tenim el nostre equip, que està composat també per diferents. Tenim els 8 peons, que són els més petitets de tots, i aquests podríem imaginar-lo com un cavaller que va allà... El tirem una mica a l'aventura. I aquest també tenim unes puntuacions perquè ens ajudi. És una mica càlcul matemàtic tota l'estona el material, però això ens facilita molt saber si estem millor o si estem pitjor. Llavors el peó és el més petit, val 1. Després, el cavall, que segur que reconeixeu tots la forma perquè té una forma de cavall ben maco, aquest val 3.
El potencial d'aquest cavall és que pot saltar les peces i té un moviment una mica particular, que això també ho fa ser difícil de calcular i difícil d'imaginar. Després, llavors, anem amb els moviments geomètrics més bàsics, no? Que són, primer comencem amb les diagonals, que llavors són els àlfils. Els àlfils són els que tenen com una forma així ovalada amb una bola al mig. Llavors aquests es poden moure diagonals, tan lluny com vulguin, però no poden saltar peces. Després passem de les diagonals a les files i columnes, que aquesta és la torre, són la de les cantonades, i aquesta ja val 5 punts. L'alfil i el cavall en valien 3. Això ens estima que en general la torre és millor que l'alfil i el cavall. Finalment, després tenim la dama i el rei. Aleshores, la dama és la peça més poderosa, la que té més moviment, perquè combina tant el moviment de la torre com el de l'alfil. Es pot moure tant recte o en columna o en fila o en diagonal, el que triï. I llavors li donem un valor de 10, que és el doble de la torre, perquè us feu una idea. I després, per altra banda, tenim el rei. Al rei no li assignem cap valor, perquè això el que ens ajuda és quan fem intercanvis de peces. Com que el rei no es pot intercanviar, perquè si desapareix hem perdut la partida, no se li assigna cap valor, però és veritat que al final tot depèn del rei de si ens fan aquest escaquimat o no. Llavors, aquesta és la idea. Ens ho has explicat així molt bé, Joana, però fer un moviment en una partida tu el fas rapidíssim i tenir tot això ja ho tens interioritzat, evidentment. Sí, no sempre. Normalment, de fet, aquí he jugat molt ràpid, però una partida normal, l'estàndard, el que es fa a la majoria de campionats, és 1 hora i mitja per cada jugador. 1 hora i mitja i inclús incrementa cada cop que apretem, inclús a quin ha jugat suma mitja hora més, perquè fer una idea, vull dir, una partida de 4 hores és perfectament normal, llavors, clar, no puc jugar amb la rapidesa aquella, sinó que has d'estar 20 minuts un moviment, no és gens estrany, perquè al final has de calcular moltes possibilitats de què em fa, què puc fer, si hi ha una millor, si hi ha una pitjor, el que sigui. És a dir, que anar tan ràpid no és l'habitual. I no és recomanable. I llavors hi ha les ràpides i les lentes. Sí. Expliquem aquí una miqueta la diferència. Sí, això és el temps que he dit. Això va segons un rellotge, no sé si algun cop l'heu vist, hi ha alguna foto que hi ha una palanca. Llavors, sí, quan està alçat et va corrent el temps i llavors tu distribueixes el temps com vulguis. Llavors, hi ha diferents modalitats. El clàssic, l'estàndard, és el d'1 hora i mitja, que hem comentat per cada jugador. Després, si anem baixant, ja hi ha el ràpid, que poden ser 15 minuts per jugador, 10 minuts, i després inclús podem baixar més cap al blitz, que això ja seria 3 minuts, 5 minuts per jugador, que aquí ja comença a ser molt ràpid, sí que és quasi a la velocitat que estava jugant allà. Tu ens ho expliques amb una passió impressionant. Què és el que t'enganxa tant de l'escacs? No t'ho sabria dir, al final són tants anys que ja suposo que aquest fet que és com tan objectiu, no depèn de la sort, depèn completament del càlcul. Si al final jo he de jugar millor que el rival, no hi ha altres factors externs que influencien, no influencia l'àrbitre, no influencia el temps, influencia completament les posicions i les teves decisions. I llavors és com depèn de tu mateixa. Llavors, això jo crec que és el que em motiva. Tu, Joana, has pogut tenir referents femenins al món de l'escacs o ja ens anem a referents masculins i de molt lluny d'aquí, d'altres països? Referents masculins hi ha hagut sempre, perquè és el més conegut. De referents femenins hi ha hagut algun, a nivell estatal costa una mica més. Sí que és veritat que a nivell mundial hi ha hagut figures històriques com Judith Polgar, que és la millor jugadora de la història, i sí que famosa i molt coneguda, però sí que a nivell d'Espanya, de Catalunya, no hi ha hagut tants referents. Crec que ara s'està intentant potenciar una mica més. Evidentment, hi havia les noies una mica més grans que jo, que eren molt pròximes per mi, jugant superbé, i aquestes eren les meves referents, no? I sí, llavors crec que queda una mica i a veure si s'animen més noies a jugar, que al final aquest és l'objectiu també. I com s'entrena a l'escacs? A base de pràctica, a base d'estudiar-te jugades, com s'entrena? Una mica tot. Per una banda tindríem això, el que has comentat, no tu, pràctica. Pràctica de fer partides, però sobretot també el que hem comentat, analitzar-les després per revisar els teus errors, però també podem fer el que es coneix com la tàctica, que seria, si ens imaginem els diaris, el típic paperet, el típic problema d'escacs, doncs d'allò en fem molts. Llavors això ens ajuda a reconèixer patrons. Patrons que si veiem a les posicions direm això em sona, això ho vaig veure, llavors no veuràs mai, o quasi bé mai, la mateixa posició, però sí patrons. D'altra banda, també tenim les obertures, que hem comentat abans, de memoritzar, això pot ser a través de llibres, ara hi ha plataformes d'internet que també t'ajuden, professors,
Després també la part de finals, que això de la mateixa manera, abans es feia més amb llibres, ara hi ha moltes plataformes online que també t'ajuden a fer-ho, però es tracta de dedicar-li hores i hores a això, tant a practicar, però també a aprendre a través de mirar patrons, intentar pensar les millors jugades en unes certes posicions, etc etc. Perquè tu ens parlaves de les obertures, que te les estudies, perquè són infinites les obertures, n'hi ha moltíssimes. D'obertures conegudes perquè sí cada que... una té un nom Sí. així destacat, que tenim noms. D'obertures sí que és més limitat, però al final el que no és limitat és la profunditat. La profunditat ens referim, és a dir, al principi fem la jugada 1, el rival ens respon, això segueix sent jugada 1, després jugada 2. Clar, és el que comentava, no? Això és un arbre. Al principi hi ha unes possibilitats limitades, però cada cop que fem una, això s'obre i obre, perquè llavors hi apareixen moltes altres possibilitats que ens poden fer. I llavors el que és infinit són les possibles posicions. I llavors és això, es pot intentar maximitzar aquesta profunditat i intentar buscar alguna altra cosa que el rival creiem que li molestarà, perquè van veure una partida que era de l'any anterior o li havien fet allò i el van guanyar, o al revés. És a dir, que us estudieu el rival Sí. i sabeu ben bé on li podeu fer mal. Sí, això de fet és bastant important. Al final mires partides que ja hagi jugat el rival amb anterioritat i llavors et mires una mica com juga, sobretot al principi, perquè és el més fàcil, i llavors ja sigui això, o tant ell em farà això, llavors jo això no m'ho sé mig, anem a repassar-ho, on puc canviar-li perquè així despistar-lo i a veure si puc atacar per aquí, molts detalls petits però que al final ajuden de cara a la partida, però és més temps i més estudi que requereix cada competició. Dèiem que no és un esport físic, l'escacs, que és mental. Aquí, per tant, no hi ha desigualtats entre nois i noies. Hi ha igualtat? No. Sí que és veritat, podríem entrar en algun tema petit de resistència, perquè aguantar 5 hores pensant a full no és senzill, però si deixem davant d'això, que és un petit detall, sorprèn la desigualtat que hi ha, perquè és abismal. En un torneig de 100 persones, 200, no és estrany que estigui jo sola o qualsevol altre, Com a molt 2, 3 ja és un número que no li semblaria estrany a ningú. Llavors, clar, dius, què passa? No, què passa si al final podem aprendre tothom per igual, però és això. Jo crec que això ve arrel d'una qüestió històrica, de que els escacs han sigut un esport, primer d'aristocràcia, després un joc de bar, on estaven els homes, llavors ja ho aprenen, ja portaran els nens als escacs i potser les nenes les porten cap a una altra banda, perquè tenim aquesta perspectiva que els escacs és un esport o un joc d'homes. I en els últims anys no s'ha vist una mica de millora, les coses no estan canviant o encara el canvi queda molt lluny perquè arribi a la igualtat? O sigui, tampoc és que estigui molt enterada en els números. Estic segura que sí, jo últimament veig més nenes també jugant, però crec que encara queda molt camí, perquè és això, potser si millora una mica vol dir que en un torneig de 100 persones hi ha 10 noies. Clar, dius, segueix havent-hi molta desigualtat per molt que estiguem millorant. Quins valors creus que transmet un esport com l'escacs? Bueno, bastants. Primer, respecte. Respecte al començar i a l'acabar cal donar la mà, el passat el que hagi passat, després també la part de paciència, tenim un rival davant que pot estar molt temps, hem d'estar tota l'estona respectant-nos mútuament, estem al davant però no passarà res, hem d'estar això, amb paciència per les jugades, després també part de tolerància a la frustració, perquè tu has d'aprendre tu mateix, he perdut la partida, no passa res, ja guanyarem la pròxima, això, autogestió personal també, perquè al final aquí estàs tu sol, no pots culpar ningú, si has perdut ha estat cosa teva, llavors aquesta part d'aprenentatge personal i també de gestionar aquestes emocions, de no trencar res, no enfadar-te, és inevitable enfadar-te, però ja m'entens, no? De no fer-ho visible en tot cas, o que algú li pugui molestar, sobretot. I després també hi ha una part matemàtica, això no crec que no compta com a valors, però al final també és coneixement que t'ajuda molt a tenir visió espaial, t'ajuda molt a saber això, calcular ràpid. Que després ho pots aportar a altres aspectes de la vida. Sí. És a dir, per mi és difícil veure perquè com que he estat arrelada des de petita, no sé separar-ho. Però estic segura que m'ha ajudat molt això, tant a nivell personal, a tenir paciència amb el que faci falta, en mantenir-me concentrada durant 3 hores, ja sigui una partida o sigui un examen de la universitat,
això, i després a tenir una certa visió també temporal, perquè clar, una posició tu has de calcular molt més enllà. Llavors, aquest procés de pensar noves jugades, d'intentar pensar variants, crec que també t'ajuda molt en aspectes de càlcul. Clar, perquè evidentment quan fas una jugada has de pensar en les possibles que et farà el rival i en les que tu podries fer a posteriori. Ara ens parlaves del tema de saber-te gestionar. Rebeu ajuda a nivell psicològic en la majoria d'esports? Això ja, per sort, és habitual, que t'ajuden a gestionar millor totes les situacions de pressió, de frustració que ens comentaves tu. En el cas dels escacs també? No és habitual, no és habitual. Jo sí que vaig anar a un mundial i sí que hi havia un psicòleg que, de fet, cada cop guanyéssim o perdéssim, fèiem reunions. Si perdies i t'havies sentat malament, que és l'habitual, sobretot en un mundial on hi ha un munt de pressió, et portava a part i fèiem una sessió a part de comentar la partida, aspectes que podies fer per intentar que no t'intervinguessin aquests nervis, aquesta pressió durant la partida, ja sigui tant abans com després. Perquè abans també hi ha una pressió interna de tu mateixa, he de guanyar, no sé què, el que sigui. Llavors això t'ajuda molt a no tenir aquesta pressió i després també a l'acabar a superar millor. Però això no és habitual, s'ha intentat algun cop, jo crec que ha funcionat, però bueno, cal seguir impulsant-ho. A veure, has estat campiona d'Espanya de ràpides sub-18 el 2022, em deies, i en tercera posició de l'absolut. Anar guanyant aquests títols, què suposen? Motiven, ajuden a créixer, animen a seguir creixent i a seguir millorant? Sí, Són importants. ajuden molt. Sobretot, ara ja també és veritat que estic a la universitat que gestiona molt temps, llavors potser les prioritats s'han desfocalitzat una mica, però sobretot a la meva època de l'ESO, que estava molt centrada en els escacs, clar, quan és l'hivern, que no hi ha tantes competicions, costa molt seguir entrenant, perquè clar, sembla que sigui una cosa en va, que només estàs llegint un llibre ja per res, però després quan ve l'estiu, que és on hi ha la majoria de competicions, i comences a jugar, si es pot, a guanyar, no sempre es pot, però és això, jo sí que me'n recordo algun cop d'estar bastant desmotivada i de sobte que em sortís molt bé un campionat d'Espanya, crec que va ser el 2014, i això em va motivar moltíssim. Llavors pel campionat del món on anava a anar vaig començar a preparar molt més també pel meu compte i al final sí, són incentius, a més de les ajudes que puguis rebre. Perquè vas a un campionat del món, que ja a part d'això hi ha la superexperiència, però també llavors normalment reps una tecnificació de la Federació Catalana, de la Federació Espanyola, que et tecnifiquen amb classes, i clar, també hi ha aquesta part que al final no deixa de ser important, però sobretot motivació personal a seguir estudiant, a seguir entrenant, que molts cops no és fàcil. Sí, perquè evidentment compaginar-ho tot, el no ser professional i no poder-te guanyar bé la vida d'això, que suposo que hi ha països i jugadors, sobretot homes, que es poden guanyar la vida. Sí, però en escacs molt poc. Vull dir, potser el top 100 del món, que clar, si ho pensem, la quantitat de jugadors que hi ha, top 100 del món, és una cosa superlimitada. Aquests potser que es guanyen la vida, també jo ara estic fent classe, hi ha gent que en fa moltes més i pots arribar a viure, però és veritat que competint és molt difícil guanyar-se la vida. Perquè ara tu mateix, ara mateix tu, quantes hores dediques a jugar a escacs? Ara hi dedico poques. És veritat que al cap de setmana molts cops hi ha competició, ara quan comença la Lliga Catalana, després ara faig més classes també, i sí que és veritat que segueixo mantenint, per intentar no perdre el ritme, una part d'estudi, però que potser són 3 hores a la setmana, no és gaire. Sí que és veritat que és això, quan m'hi dedicava més, sobretot perquè no tenia la universitat, que em treia tot el temps, sí que feia potser 10 hores de classe a la setmana, però després al cap de setmana competició, després pel meu compte una part d'estudi, que és molt més intens. Perquè, per entendre una miqueta, quines competicions hi ha al llarg de la temporada? És a dir, cada cap de setmana hi ha competició, si es vol? A Catalunya bastant sí. A Catalunya hi ha molta competició. Ara, de fet, a finals de gener, crec, o a principis de febrer, comença la Lliga Catalana, que això és cada cap de setmana entre els clubs. Llavors et toca anar a aquest club, és com qualsevol lliga que us imagineu. I després, a l'estiu, sí que hi ha els campionats d'Espanya, els juvenils, diguem, també normalment hi ha l'absolut. El de Catalunya va variant de temps, però pot ser que sigui per un pont d'octubre, també pot ser per Setmana Santa, el juvenil per Setmana Santa. És a dir, estan repartits, però sobretot els importants es concentren a l'estiu, perquè també el que és el circuit català, que això són molts tornejos encadenats,
que si els pots jugar tots. És una mica bogeria jugar-los tots, però ho pots fer. Està pensat perquè es pugui fer. I després, si no, també hi ha altres tornejos sueltos, d'això que hem comentat de ràpides, que llavors ocupen molt menys, perquè un torneig normal potser són 9 dies, perquè si fem una partida de 5 hores no podem fer més d'un al dia. Però llavors hi ha aquests de ràpides, que en un dia sí que et fas diverses partides, i llavors d'aquests també n'hi ha molts, i quasi cada cap de setmana, si tu montes bé, sí que pots jugar. Quin és el teu objectiu, Joana? Arribar en algun lloc del rànquing en concret, a classificar-te per algun lloc en concret, a guanyar algun títol? Quin és l'objectiu? Què t'agradaria? Fa temps sí que tenia més el d'anar a les Olimpiades, però cada cop es veu més difícil. Llavors, bueno, sí que és veritat que sempre he tingut això de com mai deixar-ho. Que les Olimpiades cada quan són? Són com els Jocs Olímpics, cada 4 anys? Crec que són cada 2 anys. Cada 2 anys. Però no estic segura. Seria com un mundial, sí. Llavors que seria cada... I llavors això, sempre he tingut aquesta part de no deixar-ho, perquè és veritat, també sobretot a les noies que hi ha, que no són masses, quan arriba això, batxillerat, la universitat, ho deixen totalment. Llavors jo tenia aquest de no deixar-ho, no diré mai, però en tot cas allargar-ho el màxim possible per seguir-ho gaudint, ja sigui amb les classes que faig ara o ja sigui competint. Llavors, a nivell de fites sí que hi ha l'ELO, que és una puntuació, llavors sí que m'agradaria arribar a un cert punt perquè et treus títols, i després alguna competició, això, intentar revalidar algun títol del Campionat de Catalunya, si es pogués alguna medalla d'Espanya, sempre motiva molt. Doncs, Joana, esperem que aconsegueixis tots els teus somnis i si n'hi afegeix algun altre, doncs encara millor. Moltes gràcies per haver-nos explicat del món de l'escaix, que moltes vegades és desconegut, per això hi ha el Tot Esport, per conèixer esports més minoritaris. Moltíssimes gràcies per ser aquí. Merci a tu i a vosaltres per donar-li tota la visibilitat.